La irrupció total dels tràmits telemàtics, a diferència del sistema híbrid de l'any passat, i la constant reducció d'alumnes a causa de la baixada de la natalitat marquen la preinscripció escolar que ha començat aquest dilluns. Fins al 24 de març, les famílies dels infants que han de començar l'escolarització han de registrar-los telemàticament. Tot i això, a Tarragona, les oficines de l'Institut Municipal d'Educació estan obertes per resoldre dubtes i ajudar les famílies que ho necessitin, sempre amb reserva de cita prèvia. A la ciutat s'oferten 1.357 places de P3 per a 1.260 alumnes, un decalatge d'estudiants que farà reduir les ràtios dels 50 grups que s'ofereixen entre centres públics i concertats. Com arreu de Catalunya, la tendència és a la baixa i, per tant, tenim un padró inferior doncs, a l'oferta que podem fer. No? I, per tant, hi ha 100 places més d'oferta d'educació a P3, d'educació infantil a P3. Evidentment, això què suposa? Doncs suposa que hi haurà una disminució de ràtios en alguns centres. Malgrat això, ja la ràtio que s'ha fixat és de 23 places, no de 25, per tal de donar joc a que aquelles famílies en què tinguin nens amb necessitats específiques de suport educatiu puguin tenir aquestes places per a aquest col·lectiu. No? Una preinscripció que serà la darrera amb l'actual zonificació escolar, que compta amb 7 zones diferenciades. De cara al curs 2022-2023, el Consell Escolar continua treballant una nova zonificació que anirà a la baixa i permetrà una major mobilitat dels alumnes en la recerca de centre.